juntament amb una altra persona, som els que ens encarreguem del dia a dia de la llibreria, d'estar, bueno, nosaltres estem de portes obertes, però estan llibres i estar, doncs, això, portant a terme la feina de la llibreria, doncs, el dia a dia, però sobretot com a recolzament d'una comunitat més àmplia, d'un grup ampli de, que conforma tot el projecte, no? La llibreria no només són les persones que estem aquí atenent, sinó que hi ha tot un grup a darrere de gent, doncs, que també posa la seva il·lusió i col·labora amb diferents maneres. Avui, d'una banda, bueno, amb l'excusa de que comença el Nadal i de la campanya de Nadal, doncs, aprofitem per fer el llançament de la nova web. Fa gairebé un any que estem mig treballant, estàvem a punt de llançar-la, perquè si no, si no tenia un lloc a la xarxa propi, també tenim un lloc a la web de l'Ateneu Candela, que és on naixem i on estem, però ara ja tenim un lloc, un espai singular dintre de la xarxa, que és sinucia.cc, i allà, doncs, és una mica seguir construint i imaginant el projecte, també online, no? Hi ha, doncs, selecció de materials amb un catàleg, la possibilitat de fer encàrrecs online, hi ha uns itineraris literaris molt xulos fets per diversa gent també de forma col·laborativa, amb diferents temàtiques, també hi ha tota l'agenda d'activitats, hi ha un blog amb totes les notícies, i bueno, per estar al dia del projecte, i també reservem l'espai a la comunitat, perquè creiem que és molt important, tant com a la llibreria física com a la virtual, que la comunitat hi jugui un paper superfort, no? Vull dir, per nosaltres és essencial ser moltes sinúcies, que sempre diem, no? i ampliar les persones que estem darrere d'això. Llavors la idea és que en aquesta web, doncs, mica en mica, anirem incorporant, doncs, possibilitats de la gent hi vagi participant. De moment ja es poden fer comentaris, llavors la idea és anar participant fent ressenyes, introduint, bueno, pujant notícies al blog o participant d'alguna manera, no? O sigui que la puguem també anar fent i pensant una mica entre totes.